Barcelona Multimèdia presenta... Otijocs. Amenaça submarina. Ara veureu com es forma una tempesta. L'aigua s'evapora, els núvols creixen i creixen. El meu gibrell nou! Si no fos perquè la Noemí i en Boris ens necessiten urgentment, no sé pas què et faria. Vine a córrer! Mira! Posa't el salvavides, xiqueta! Hem d'amarar! Ho heu vist, això? La Noemí i en Boris tornen a tenir problemes. Em penso que es prepara una nova aventura. Voleu participar-hi? Doncs apa, som-hi! Hola, sóc l'Ot, el bruixot, i això són els Otijocs. Ella és la Berta. Escriu el teu nom si vols començar una partida d'amenaça submarina. Ep! Si ja havies començat una partida abans! Clica l'ull, tria el teu nom i així podràs continuar des del punt on la vas deixar. Temeràries i temeraris, us enfronteu a un repte de gran dificultat, però jo sé que us en sortireu. Endavant! Em sembla que ja ho tens tot. Una peça, un color i un nivell de dificultat. Si vols canviar-ho, clica la peça. Si vols imprimir la teva fitxa de jugador, clica la impremta. Si vols que t'avisi d'aquí a una estona per deixar de jugar, clica el rellotge de sorra. Si vols eliminar aquest jugador, clica la paperera. I ara, a jugar! Clica el botó sorpresa. Si vols que t'expliquem qui són la Noemí, el pilot Boris i la resta de personatges dels Otijocs, clica l'illa. Els punts amaguen la història dels protagonistes i els llocs on els nostres herois han viscut les seves aventures. Si els cliques, podràs conèixer la seva història. La Noemí és l'heroïna dels Otijocs. És molt valenta i decidida, i no li fa por enfrontar-se a les situacions més perilloses. Quan en Boris, que és una mica poruc, té problemes, sempre és ella la que acaba traient-li les castanyes del foc. Només li fa por una cosa, els aterratges d'emergència. I amb el pilot Boris ja han hagut de patir uns quants. El comandant Boris és un home una mica especial. És un aviador expert en aterratges d'emergència i amb el seu aparell Lili ha sobrevolat tots els oceans i continents del planeta. Encara que hi ha qui diu que és un professional una mica desfasat en el temps. El doctor Potts és un savi arqueòleg i ornitòleg de la Universitat de les Illes Balears. Li agrada molt estudiar els ocells, que són la seva especialitat, encara que també està entusiasmat estudiant els miotragus balearicus. En Boris i la Noemí van conèixer aquest dinàmic mallorquí en el seu primer viatge a la Ruta de la Seda. Van quedar atrapats al país del suc de fruita i van tenir molta sort de poder-ne sortir amb vida. Allò va ser el principi d'una vella amistat. En tota la meva vida mai no havia vist res parescut. Agafar una jarra cada un. Vinga, fes via. Per recollir el suc. La Noemí és filla d'uns ambaixadors que no són mai al mateix lloc. Això fa que es vegi obligada a viatjar constantment.
Una bona part del temps està a casa de la seva àvia, la senyora Rosa, que regenta una pensió. Un dels dispesers de la senyora Rosa és el pilot Boris, que mai no té diners per pagar. Quan la senyora Rosa ha d'enviar la seva neta Noemí amb els seus pares, se serveix d'en Boris per cobrar el que el pilot li deu. Les conseqüències d'aquests viatges són del tot imprevisibles. Mira, tu, ve algú. On deuen anar, què? Els ajudants del doctor Potts no són ni tan dinàmics ni tan savis com ell. En les expedicions que han participat amb el famós mallorquí, han tingut molta feina per rescatar-lo, perquè el doctor Potts sempre es perd. És un savi despistat, diuen. En Boris i la Noemí se'ls han trobat moltes vegades al llarg dels seus viatges, però mai no han aconseguit que els ajudessin gaire. Estan tan ocupats. Hi ha una cabina i podreu trucar per demanar ajuda. Les aventures de Noemí i el pilot relata el primer viatge d'en Boris i la Noemí. Els nostres amics van haver de fer un aterratge d'emergència a les estepes de l'Àsia i van viure moltes aventures a la ciutat enterrada i al país del suc de fruita. Allí van conèixer el doctor Potts, arqueòleg i ornitòleg de la Universitat de les Illes Balears. A Noemí i el pilot als Andes, els nostres amics van tenir problemes a les muntanyes nevades de Sud-amèrica. Quin fred! Van trobar-hi animals ben curiosos, com els guanacs, els pumes o els còndors, però també unes persones molt especials. Els membres de l'Escola de Supervivència Vencerem. A Noemí i el pilot a l'espai, els nostres dos amics van ser abduïts per una base mòbil intergalàctica on van haver d'ajudar el comandant Mamba i els seus companys extraterrestres a desactivar 4 robots que s'havien tornat bojos i que amenaçaven la seguretat de la nau amb les seves trapelleries. A Trampa Papú, en Boris i la Noemí van haver de fer un aterratge d'emergència en una de les illes Papú, una illa molt perillosa perquè era habitada per pirates que havien expulsat els seus habitants legítims, els papús. Els indígenes volien tornar a viure a la seva illa i per això van omplir les seves terres de trampes per capturar els pirates. A Amenaça submarina, els herois dels Zotijocs, en Boris i la Noemí, van caure al mar amb el seu avió. Gràcies a l'ajut dels atlants, van viure una apassionant aventura al fons del mar, en un viatge fascinant i perillós fins a la ciutat perduda de l'Atlàntida. Ara t'explicaré per a què serveixen els homenets de la part de dalt de la meva llar de foc. Mira-te'ls bé. El primer homenet, el que té la fletxa que senyala a l'esquerra, et permetrà interrompre una partida i tornar al començament. L'homenet que fa el senyal de la victòria amb els dits et permetrà veure la taula de rècords amb els punts dels 5 millors jugadors dels Zotijocs. Ja deus saber què fa l'homenet de la bandera SOS, oi? Serveix perquè jo t'expliqui tot això. Et criden a sopar? No voldràs deixar perdre una partida tan bona com aquesta. Clica l'homenet del senyal de stop i els Zotijocs s'aturaran fins que tornis. Et sembla que crido massa? O que parlo massa baixet? Si cliques les fletxes amunt i avall, podràs regular el volum del so. I si les obligacions de la vida fan que hagis de deixar de jugar amb els Zotijocs, hauràs de clicar l'homenet del farcell per sortir-ne. No es pot estar sempre jugant. Quina llàstima. Escriu el teu nom si vols començar una partida d'Amenaça submarina. Si ja havies començat... Temeràries i temeraris, us enfronteu a un repte de gran dificultat, però jo sé que us en sortireu. Em sembla que ja ho tens tot. Una peça, un color i un nivell... D'acord. Veus aquest rellotge? Serveix perquè em diguis el temps que vols estar jugant. Clica els signes més i menys per indicar el temps de joc. I quan acabis, clica el botó sorpresa. Quan s'acabi el temps ja t'avisaré.
Si has canviat d'idea i no vols limitar el temps d'aquesta partida, clica la fletxa d'anar enrere. Si vols que t'expliquem qui són la Noemí, el pilot Boris i la resta de personatges dels Otijocs, clica l'illa. D'acord? Escull ara una peça i un color. Serà la teva peça durant tota la partida. Tria el nivell de dificultat en què vulguis jugar. Prudent, valent o temerari. El nivell de prudents és el més senzill. Va bé per començar. Valents és el nivell de dificultat que tots els jugadors dels Otijocs aspiren a resoldre. Temeraris és el nivell de màxima dificultat, no recomanable per a aquells que no han resolt el nivell de valents. Pensa-t'ho bé. Prudent. És hora de fer-se la mar. La tempesta és amenaçadora. Cal que ajudis la Noemí i en Boris. Em sembla que ja ho tens tot. Una peça, un color i un... Escriu el teu nom si vols començar una partida d'amenaça submarina. Si ja havies començat una partida abans, clica l'ull. D'acord? Escull ara una peça i un color. Valentes i valents! Els nostres herois tenen dificultats. Som-hi! Cal que els ajudem. Em sembla que ja ho tens tot. Una peça, un color i... Si vols que t'expliquem qui són la Noemí, el pilot Boris i la resta de personatges dels Otijocs, d'acord? Escull ara una peça i un color. Serà la teva peça durant tota la partida. Temeràries i temeraris, us enfronteu a un repte de gran dificultat, però jo sé que us en sortireu. Endavant! Em sembla que ja ho tens tot. Per començar a jugar, clica el botó sorpresa. Si voleu jugar una partida amb més d'un jugador, entreu un altre nom. Endavant i sort! Ànim! Estàs a punt? Ja comença una nova partida d'Otijocs. La teva peça està impacient per saltar al tauler. Endavant! Posa't el salvavides. Si caus a l'oceà amb els nostres amics, el necessitaràs. Posa't el salvavides, xiqueta! Hem de marar! Ens enlairem, senyor Boris! No per gaire estona, Noemí! Ja tens el salvavides posat, xiqueta? No, encara no! Jo tampoc, patualoia. Escolta'm un moment. Vaig a donar-te una colla d'instruccions importantíssimes per jugar als Otijocs. Si no vols sentir-les, clica a qualsevol lloc de la pantalla i prepara't per patir-ne les conseqüències. Veus el mussol? Sí, allà, a baix a la dreta. Doncs és el responsable del temps. En cada joc dona tota una volta com les agulles d'un rellotge. Quan la completa, vol dir que el temps s'ha acabat i que tu encara no has acabat el joc. Oh, sí! I els barrets de la Noemí i el pilot, per què serveixen? Doncs és ben senzill. Indiquen les oportunitats que tens d'equivocar-te a cada joc. Si et quedes sense barrets, hauràs de tornar al joc anterior. Alguns jocs, però, tenen oportunitats infinites. No apareixen els barrets, però pots equivocar tantes vegades com vulguis. Ara, escolta'm bé, si no vols patir-ne les conseqüències. Veus aquest llibre d'aquí al costat? Sí? Bé, doncs a cada joc apareixerà al seu costat una clau secreta. És importantíssim que amb el ratolí l'arrosseguis al seu interior. I això per què serveix, em preguntaràs. No t'ho dic, però recorda't del llibre quan trobis missatges xifrats. Hi ha aquest cargol de colors. Jugant, veuràs que es va tornant més petit i just quan acabis el joc desapareixerà.
Serveix per veure si et queda molt joc per resoldre. Ah, i també pots clicar a lot, esclar. Si ho fas, et repetirà les instruccions del joc que estiguis fent. Però si realment necessites que et donin un cop de mà, creu-me, clica'm a mi. Et donaré pistes sobre els jocs i si les coses se't compliquen et faré la vida una mica més senzilla amb les meves boles màgiques. Ep, només una mica, I ara, vinga, a jugar! Clica la Noemí o en Boris quan portin el salvavides a la mà dreta. M'has cridat? Vols que t'ajudi? Si em cliques a mi, et donaré una pista que segur que et serà útil. Si cliques una bola verda, et deixaré avançar fins al joc següent. Si cliques una bola groga, et donaré més temps perquè puguis acabar el joc. Si cliques una bola vermella, et deixaré tornar a repetir aquest joc. Pensa, però, que el nombre de boles és limitat i que el joc és molt llarg. Usa-les amb prudència. Escolta bé les instruccions de Lot. Ella et diu si has de clicar els personatges que porten el salvavides a la mà dreta o els que el porten a la mà esquerra. Ah, no vols que t'ajudi? Com vulguis. En aquesta taula hi trobaràs bons jugadors i jugadores d'otijocs, però el millor de tots no surt, i això és una injustícia. Es tracta d'un bruixot que va vestit de verd i és boníssim jugant amb amenaça submarina. La darrera partida va fer 10 milions de punts en el nivell de temeraris. Això sí que és jugar, oi? La veritat és que no entenc per què no em deixen sortir a les taules de rècords. Si vas a internet, veuràs que tampoc hi surto. Ni a la taula de rècords de les aventures de Noemí i el pilot, ni a la de Noemí i el pilot als Andes, ni a la de Noemí i el pilot a l'espai, ni a la de Trampa Papú, ni tampoc a la d'aquests otijocs, amenaça submarina. Quina ràbia que em fa! Però tu sí que ho pots aconseguir, si acabes el joc, és clar. Hola, sóc Lot, el bruixot, i això són els otijocs. Clica la Noemí o en Boris quan portin el salvavides a la mà dreta.
Salta a la casella següent. T'ho mereixes. No t'oblidis d'anar ficant les claus que apareixen a cada joc a dintre del llibre, si no, potser més tard les trobaràs a faltar. On som? Què ha passat? Ah, ja recordo. Xiqueta, Noemí, estàs bé? Em penso que sí, però... On som? Això deu ser una illa. I em penso que està habitada. Encara m'ha estat de sort. Una escala. Per aquí podrem pujar a la casa. Clica en Boris si sents una paraula amb un nombre parell de lletres. Si no, clica la Noemí. Paella. Algues. Capità. Pirata. Onada. Nàufrag. Garbí. Dibuixant. Si jo pogués, t'ajudaria. Però la Berta diu que és ella qui ha de fer aquesta feina. Martell. Avioneta. Indígena. Fusta. Motxilla. Cassola. Cargol. Estel. Capità. Mariner. Barret. Barret. Mestral. Qui t'ha ensenyat a jugar d'aquesta manera? És sorprenent! Els nàufrags que coneixen en Boris i la Noemí no perden mai la calma. Tu tampoc? Quin lloc més estrany. Que hi ha algú aquí? Qui sou vosaltres? D'on veniu? Què hi feu aquí? Nosaltres som uns nàufrags que... Nàufrags? Jo també vaig naufragar. El pitjor que li pot passar a un nàufrag és perdre la calma. Si perds la calma, estàs perdut. Evita que els nàufrags s'enfonsin clicant-los en l'ordre que indiquin els colors.
Ho sé per pròpia experiència el que és un nàufrag, jo. Fa molts anys, quan estava a punt d'acabar de donar la volta al món en solitari, el meu veler va topar amb un escull i es va enfonsar. Agafat en una fusta, vaig passar 3 dies terribles al mar. Quan per fi vaig poder arribar a aquesta illa, estava mig mort de set i de fam. Sabem el que és això. Nosaltres també tenim una fam que no ens hi veiem. No tindria pas alguna coseta per menjar? Menjar? Oh, i tant, n'entreu! En algunes d'aquestes caixes hi ha menjar, però no comenceu a remenar-les de qualsevol manera. A cada caixa hi trobareu escrit el que conté. Clica el número de la caixa que conté alguna cosa per menjar. Mel! Meravellós! Esplèndid! Excepcional! En Bartomeu es va fer amic d'ells de seguida. Potser tu també hi faràs amistat? Si saps com es diu cadascú. Mengeu, mengeu! Doncs, com us estava dient, vaig arribar a aquesta illa mig mort de set i de fam. Sort que vaig trobar-hi una font i ben aviat vaig fabricar-me un arpó per pescar peixos. Un dia, buscant un lloc on construir-me una cabana, vaig descobrir una cosa extraordinària. En aquesta illa hi ha el portal del gran secret de l'Atlàntic. Al cap de moltes setmanes de solitud, un dia van aparèixer ells. Havien sortit del portal i em van explicar el seu secret. Van fer un pacte i em van investir guardià del portal. A canvi em porten menjar, eines, roba, llibres i tot el que em fa falta. Però qui són ells? Posa el seu nom a cada atlant. Clica'ls i fixa't en el que diuen. Primer de tot, clica els personatges i fixa't en el que diuen. Cadascun d'ells sap coses dels altres i entre tots segur que t'ajudaran a saber qui és qui. Ah, en Teodor i en Celesi estan de costat. La Marina i la Sílvia són a dalt. La Isolda i en Celesi són a la dreta. Qui sóc jo? En Vit, la Marina i l'Octàvia són a l'esquerra. En Teodor i en Rufí són al mig. En Rufí és al costat d'en Vit. En Teodor i en Rufí són al... En Rufí és al costat d'en Vit. Veniu, seguiu-me. Aquest home està tocant de l'ala, xiqueta. Val més que no li portem la contrària. Veniu o no veniu? Sí, senyor, de seguida! Heus aquí el portal del gran secret. És un portal ben curiós, sí, però nosaltres voldríem tornar a casa. Un moment, escolteu. Què és això? Què volen dir aquests signes? Amb les claus que has recollit, desxifra el missatge del portal del gran secret.
Ara està entrant un submergible. Gràcies a tu, en Boris i la Noemí saben que el submarí està a punt d'arribar. La teva ajuda pot ser molt important en la navegació. No t'aturis ara. A en Bartomeu li agrada tenir els llibres sempre molt ben ordenats. El submarí ja està arribant. Un submarí? Aquí? I sortirà pel pou? Mireu-lo. Ostres! Benvinguts, amics. Hola, Bartomeu. Com va això? Com veieu, hi ha novetats. Han arribat aquests nàufrags i voldrien tornar al seu país. Mirarem d'ajudar-los. Gràcies. Us portarem a l'Atlàntida amb nosaltres perquè des d'allí ens serà més fàcil repatriar-vos. T'hem portat moltes provisions, Bartomeu, i un bon abric per a l'hivern. I llibres. Sí, també llibres, tots els que ens vas demanar. Clica els llibres per sentir-ne les notes i ordena'ls del més greu al més agut. Clica en Bartomeu quan els tinguis ordenats. Clica'm quan hagis acabat d'ordenar els llibres. Una casella més. Te l'has ben guanyada. A vegades no n'hi ha prou a tenir un mapa per trobar el camí. Adeu, amics, adeu. Quin laberint de túnels! Trigarem molt en sortir-ne? Una mica, però no pateixis, Noemí. Tenim un mapa molt exacte de la ruta que hem de seguir. Clicant els punts dintre del laberint, recorre el mateix camí que el model.